A la sala d'actes de l'Enològica es va presentar aquest dijous a la tarda el llibre Història postal i filatèlica de Vilafranca del Penedès, que ha editat l'Institut d'Estudis Penedesencs en el marc de l'exposició per commemorar els 25 anys de la seva secció de filatèlia, numismàtica i col·leccionisme. La presentació va anar a càrrec dels dos autors del llibre, Luis Aroles i Joan Soler, que van recordar que es tracta d'una ampliació del treball original d'Aroles sobre la història filatèlica de Vilafranca, que l'any 2000 va rebre un Premi Sant Raimon de Penyafort. Aroles comentava que una de les motivacions principals era suplir la manca de publicacions sobre les marques postals de Vilafranca. Recollir amb un treball aquestes marques postals és molt interessant i actualitzar-les amb les marques postals posteriors, o sigui, els matasegells, que són principalment de quan apareixen els primers segells, també és una cosa molt interessant. Vull dir, hi ha matasegells Vilafranca, dintre de la demarcació que corresponia a Catalunya. Són coses que queden per la posteritat i que són molt interessants i que convé conèixer. Qualsevol filatelista hauria de conèixer, el local hauria de conèixer aquestes marques. Joan Soler, per la seva banda, remarcava els 25 anys d'història de la secció filatèlica de l'Institut d'Estudis Penedesencs i recordava que els primers impulsos als treballs conjunts i amb el nom Penedès van estar lligats a la filatèlia. En els anys de la postguerra, sobretot, la filatèlia va aconseguir, a través de la secció del Casal, que era on estava, va aconseguir una mica fer camí. Les primeres empentes del tema penedès, en part és d'entre col·leccionistes de Vilanova, de l'agrupació de Vilanova, del Vendrell, que hi havia l'Isidre i Marí, que després fundarà la secció de l'Institut d'Estudis, i d'aquí Vilafranca, i ja pensen en coordinar-se, coordinar activitats, etc. És a dir, el neguit penedesenc en els anys més difícils del franquisme, la filatèlia, i jo penso que va col·laborar bastant al col·leccionisme. Ambdós coincidien també en què, en els moments actuals, el correu postal ja no és el que era, però que la història, el que ha significat i la seva importància cal tenir-la present i poder estudiar-la gràcies a llibres com el que es presentava dijous en el marc de l'exposició Expofil, que acull fins dissabte l'Enològica.